Hola a tots, el Barça ha tret un empat del camp del Newcastle a l'anada dels vuitens de final de la Champions. L'ha tret al final, l'ha tret, podem dir, amb un cop de sort, amb un cop de fortuna, amb una flor que normalment el Barça a Europa no acostuma a tenir. Convindria no gastar-la, convindria no malgastar-la amb un equip contra un equip on ets netament superior. Convindria no gastar-la amb un equip on, amb condicions normals i jugant al teu nivell, que, permeteu-me que us digui, no és el nivell que està mostrant el Barça durant bona part d'aquesta temporada, el Barça hauria d'haver guanyat el partit avui sobradament i hauria d'haver tancat l'eliminatòria a Anglaterra. Aleix, però que és molt complicat competir a Anglaterra, Aleix, que és un camp difícil, que apreten molt, que pengen moltes pilotes a l'àrea. Perfecte. Però si tu vols ser campió d'Europa, si tu vols ser un dels favorits a guanyar la Champions, tu no pots fer el partit que has fet avui. Deficient el partit del Barça, horrible el partit del Barça, infumable el partit del Barça. I no és el primer. I em sembla que no serà l'últim d'aquí a final de temporada. I em podeu dir, Aleix, és que la plantilla no dona. Aleix, és que tenim molts lesionats. Aleix, és que els futbolistes no sàpiguen el que han de fer dintre del camp no és culpa ni dels lesionats ni dels que no hi són. És culpa del plantejament i és culpa de l'entrenador. Ho sento molt i s'ha de començar a dir. Ho sento molt i s'ha de començar a dir. Els futbolistes no sàpiguen què fer quan t'estan fent un marcatge a l'home durant tot el camp, quan ja ha passat en bona part de la temporada, en molts partits d'aquesta temporada, i on has tingut sempre els mateixos problemes, ja no comença a ser culpa dels jugadors i han de començar a mirar cap on toca mirar. De veritat, i em sap greu, I me l'estimo molt, però aquest immobilisme que té, que per algunes coses defensem que està molt bé, avui ens ha jugat molt a la contra. Has de trobar solucions. El partit no es pot basar en llançar pilotades llargues, que els tres teus davanters de dalt, els tres futbolistes que juguen a davant, no estaven guanyant ni una pilota per descarregar. Per què, nassos, et tires 80 minuts intentant buscar una pilotada llarga a Lewandowski que no en baixarà ni una, perquè no està guanyant cap duel individual? I si no els guanya, què fem? La pregunta és, si no ets capaç de guanyar els duels individuals que et planteja l'equip contrari, què fem? Joder, que és infumable el partit d'avui del Barça, que és infumable el partit del Metropolitano de fa 2 setmanes. De veritat. Hòstia, ja ho sé, I em sap greu i em fa mal i em molesta, Creieu-me de veritat, Creieu-me de veritat. Perquè Però el partit d'avui va a la xepa de Hansi Flick. El partit d'avui, el rendiment de partit d'avui, per mi, carrega la bossa de Hansi Flick, per mi carrega la motxilla de Hansi Flick, ho sento molt. Van al seu debe, és culpa seva, és responsabilitat seva, perquè aquest partit ja te l'han plantejat moltes vegades i la resposta que està mostrant el Barça davant d'aquests plantejaments és insuficient, ho sento molt. És insuficient tàcticament, és insuficient individualment. De veritat. No guanyes ni un duel dividit amb pilotes llargues. Et tires tot el partit insistint en aquesta idea. A part d'això, no hi ha cap matís, no hi ha cap canvi que et permeti aglutinar-te en passades juntes. Si tu comences a llançar pilotes llargues a 50-60 metres i no en guanyes cap, estàs molt lluny a l'hora d'intentar pressionar. Ho hem explicat sempre. Ho hem explicat sempre. Que estàs molt i molt i molt lluny de poder pressionar. De veritat. Ai, en fi. I si no ets capaç de solventar o pel que sigui de tenir individual, ha d'aparèixer alguna solució col·lectiva que et permeti superar aquest equip que t'atravessa en la pressió individual a tot el camp. De veritat. De veritat. Però vosaltres trobeu normal el partit que ha fet el Barça avui? Contra un rival que és molt inferior. De veritat? El veieu normal aquest partit? Quasi m'anuego. El veieu normal i el veieu bé? Perquè jo no. I mira, i després el talent individual pot fallar, no pots estar encertat individualment, i no està encertat Rafinha, està molt lluny d'estar encertat Rafinha, tens Pedri pràcticament esgotat, tens Bernal esgotat, tens Lamine, que la primera part ho ha intentat però la segona no ha pogut aparèixer, Lewandowski és un futbolista que ara mateix no suma pel joc col·lectiu de l'equip, no suma ara mateix, aquesta és la realitat, tu pot passar això, però col·lectivament el teu rendiment ha de passar per sobre del nivell individual, i si després individualment arribes a l'àrea i falles perquè no estàs fent individualment o se t'escaven controls vale, perfecte, però és que no ha estat això el que ha passat.
El que ha passat és que hi ha hagut un equip que t'ha tornat a passar per sobre amb el mateix plantejament que t'han passat tots els equips per sobre aquesta temporada. Tots els equips que t'han passat per sobre t'han plantejat el mateix partit i no ets capaç de respondre amb un canvi de plantejament, un canvi d'idea, amb matisos que et facin superar aquesta pressió individual, que et facin generar superioritats, que et faci un altre cop juntar-te en pilota, aglutinar passades, que el partit no es faci llarg, que l'equip no es trenqui. No ets capaç de fer-ho de moment. I hem de començar a apuntar cap on toca. I és intocable, i sembla intocable de veritat, però hem de començar a apuntar cap on toca. De veritat. Ai, en fi, anem a repassar alineacions, vale? Perquè és que vaig molt calent. Vaig molt calent perquè ho portem arrossegant tota la temporada. Perquè dona aquesta sensació de que ja ho trobarem, de que allà arribarà el dia de gros de veritat, rendirem, el dia gros de veritat donarem el do a pit, traurem pit i serem el dia de veritat, quan toca no fallarem, però mentrestant es van repetint les mateixes coses i no les solucionem. I si no les soluciones, potser el dia important sí que dones el do a pit, però potser no és suficient. Potser no és suficient amb aquell dia, perquè prèviament no has fet la feina que tocava. Perquè prèviament no has fet el clic que tocava, perquè prèviament no has arreglat els problemes que t'han anat situant en una posició de vulnerabilitat d'aquesta temporada. No els has anat solventant. Jo no sé, nois. No sé com ho veieu vosaltres, Potser m'estic passant jo, O sigui, és que jo no sé si veieu normal el partit que ha fet el Barça avui. No sé si el veieu normal i sóc jo el que està sobrepassat i el que no entén les coses, segurament, I segurament la meva lectura no, està sent massa arriscada, i ara parlarem del nivell individual dels futbolistes, ja parlarem de les baixes i parlarem de tot plegat. Però és que crec que toca ja apuntar una manca col·lectiva de futbol aquesta temporada. De veritat, crec que comença a tocar. Perquè no fem cap favor si no diem el que estem veient i paciència l'estem tenint, estem al març amb els mateixos problemes que l'octubre. Fixeu-vos si tenim paciència o no. Estem al març amb els mateixos problemes que l'octubre. Val, anem a repassar alineacions abans de repassar una miqueta com ha anat el partit, que ja us avanço que pràcticament el resum ja us l'acabo de fer ara. A la porteria, Joan Garcia. Avui, aquesta tarda, hem sapigut la lesió d'Eric Garcia, que fa que ha caigut per una molèsties a l'esquiotibials, que hi havia un risc molt alt de caure lesionat i per tant no han volgut arriscar. Han col·locat Araujo de lateral dret, parelles centrals amb Covarsí, Gerard Martín i Cancelo per banda esquerra. Jo crec que aquesta alineació té a veure amb que és la situació potser més natural per afrontar aquest partit, ja que si no Covarsí l'has d'enviar de central a l'esquerra i a l'hora de sortir amb la pilota per un partit que crec que necessitaves sortir amb la pilota, però després, total, t'has negat a sortir amb la pilota i has intentat buscar pilotades llargues, total, en fi, perquè volies Covarsí a perfil bo, però bueno, és igual. Crec que era la solució més natural per no enviar Covarsí al central a l'esquerra i ha sortit més incòmode la pilota des de darrere, que no em nego que no ho hagi intentat, però és que no ha sortit amb la pilota des de darrere al Barça. Al mig del camp amb Pedri i Bernal, per l'esquerra Rafinha, mitja punta Fermín, per la dreta Lamine Yamal i davant Lewandowski. El partit, podíeu llegir aquesta pressió individual que feia el Newcastle per tot el camp, que sí, que podia incomodar. Aquesta foto està tallada o què collons li passa? Bueno, és igual. Que sí, que podia incomodar el Barça, que sabíem que els primers minuts serien abrasadors, que sabies que els primers minuts t'apretarien molt, tothom sabia cap on anava aquest partit. Perdoneu, és que vull arreglar això de la foto. Què és aquest desastre de les fotografies? Vale, ara, ja està. Tothom sabia que plantejaria aquest partit. El que més em sorprèn a mi és que, tot i sabent que et plantejaran aquest partit, jo no dic que no hagis de patir els 10, 15, 20 primers minuts. Jo no ho dic, que no hagis de patir. Ara, patir tant, trobar-te tan incòmode durant tots els minuts del partit, a mi això sí que em sorprèn. Perquè el Barça en cap moment s'ha trobat còmode, perquè el Barça intentava que el partit tingués baixes pulsacions, intentava que el partit no tingués un ritme molt alt, perquè sabia que el Newcastle plantejaria el partit a la transició i que en el ritme alt ells tenien molt més a guanyar que tu, i això em sembla bé, i això em sembla perfecte, però a vegades es confon aquest ritme baix que en no aconseguir adormir a l'equip contrari i en no aconseguir amb el teu ritme baix
ha d'haver-hi un intercanvi de passades, hi ha d'haver una sensació de que l'altre equip intenta arribar a la pilota i no l'aconsegueix recuperar. Però aquesta sensació no hi era. Aquesta sensació de que el Barça aglutinava passades perquè el ritme fos baix no hi era, perquè cada cop que el Barça intentava aglutinar passades, quan el Newcastle es llançava la pressió, el Barça llançava amunt. I si llences amunt amb un pla clar d'intentar que o Lewandowski o Rafinha o Lamine rebin de cara i aconsegueixin habilitar els futbolistes que estan en l'1-1 al mig del camp, ja sigui Fermín, ja sigui Pedri, ja sigui Bernal, sobretot Pedri Bernal, aquí ok, perfecte, però és que això no ha passat pràcticament. Ha passat només quan ho aconseguia fer Lamine, que aconseguia activar Fermín a través d'això, de vindre a rebre de cara i deixar vindre a rebre d'esquenes i deixar de cara perquè Fermín s'activés de cara. Perfecte, val? Això vale, els primers 20 minuts. Després, perdoneu, els primers 20 minuts no, després la partida del minut 20 ha passat durant 10-15 minuts, després ja està, i a la segona meitat tampoc. Ja no has ni trobat això, és que ja no durava menys i tot la pilota que la primera meitat. Que ja ha estat horrible la primera part, Però bueno, la passem per allò del què diran. Bueno, primera part, ritme anglès, bueno, ja veuràs com la segona va millor. Ells baixaran d'intensitat, que és la típica frase de cunyats. Ells no podran aguantar aquest ritme, hem de nosaltres tenir paciència i trobarem el nostre moment. Doncs bueno, paciència, potser el teu moment passa i estàs fora de la Champions avui. Si no arribes a tenir el cop de sort que has tingut a la segona meitat. Cop de sort. Jugada que pràcticament una miqueta a la desesperada i que Olmo s'inventa un retall intrari i és penal claríssim i ja està. Però tret d'això, segurament no trobi res. Fixeu-vos-hi que no estic parlant ni de rendiments individuals encara, O sigui, en parlaré ara. Nivell individual de Rafinha sota mínims, nivell individual de Lewandowski sota mínims, no aportes gens al col·lectiu Lewandowski durant tota la temporada, això és així, ja està. Nivell individual de Pedri baix, nivell individual de Bernal baix, nivell individual de Lamine fins a la primera part, ok, la segona part baix, val? Fermín, nivell individual de Fermín baix avui, val? Intensitat, de corregut, tot el que vulgueu, però amb la pilota als peus se li feia de nit, no li donava un pas de costat, el de Rafinha baix i molt preocupant, el nivell de Rafinha avui al partit, molt preocupant, i tot això hi és, tot això perfecte, tots sabem que no arribem al millor moment, ni físic, ni mental, ni individual, ni a nivell de qualitat dels futbolistes, tots ho sabem això, ho sabíem abans de començar el partit, però hòstia, si això passa, la pilota t'ha de durar. Tu t'has de fer fort amb què? Amb la pilota, perquè és el que a ells els mata. La pilota de cantó a cantó, que et duri. No converteixis la partida en anada i vinguda. No busquis una pilota llarga buscant un futbolista que no la guanyarà. Per què? Perquè això fa que l'equip s'estiri, perquè si l'equip s'estira hi ha més espais per dintre, si hi ha més espai per dintre, el futbolista del Newcastle poden rebre i girar-se, si poden rebre i girar-se, poden buscar el jugador a l'espai. I això és el que passava. Sobretot a la segona meitat. El que passa que el Newcastle, ho sento molt, però és un equipet de tercera o quarta fila europea. Si el Newcastle avui és un equip com Déu mana, avui estàs fora de la Champions perquè te'n foten 3. Perquè el partit, ho sento molt, però a nivell individual i a nivell col·lectiu no és gaire allunyat del que va ser el Metropolitano. Però l'Atlètic de Madrid té infinita més qualitat que el Newcastle. Ho sento, i ho dic com ho sento. El partit d'avui no és gens diferent del partit del Metropolitano. És exactament el mateix, un equip desdibuixat, un equip que no sap què fer amb la pilota, i això va molt més enllà dels problemes físics, dels problemes individuals dels futbolistes, de no estar fent la pilota. Això va molt més enllà, que et passin per sobre d'aquesta manera i tu no sàpigues què fer amb la puta pilota. És que tu no sàpigues què fer amb la pilota, que tu no tinguis els matisos per intentar sortir de situacions complexes que t'està plantejant l'altre equip, com la defensa individual per tot el camp als migcampistes, això no té res a veure amb el talent individual ni amb la forma de l'estat físic dels futbolistes. Això és una decisió col·lectiva i purament tàctica. Punt. I si ho sento, és que em sembla que estic com sobrepassat i que després penjaré aquest vídeo i que la sensació que em direu és que no és tant això. I jo no ho sé. Si estem allargant aquí una cosa que creient que arribarà una millor versió i no arribarà. La segona part comença horrible, 3/4 del mateix, un altre cop. Possessions curtíssimes, ja als últims 20 minuts ja descarats. O sigui, els últims ja, del minut 60, quan han començat els canvis perquè a Pedri no li dura la benzina, perquè tal, ja descaradíssim això. O sigui, ja portaria Joan Garcia, pilota al central, pilotada llarga. Però què és aquesta merda? Això és tot el que tenim per fer? Quan hi ha un equip que et mossega i un equip que et busca l'1-1 al mig del camp. Això és tot el que hi ha? Ja està? Una pilotada llarga... Perfecte. Perfecte, no? Nois, no sé. Doncs perfecte. Si és tot el que hi ha, ja està. Que jo no dic que Hansi Flick no pugui millorar, que jo no dic que Hansi Flick no pugui aixecar això, que jo no dic que Hansi Flick no pugui donar amb la tecla, jo no estic dient gens res d'això. No ho estic dient, això. Però si ha de donar amb la tecla, que la doni ja, perquè estem al març.
I avui, en condicions normals contra un equip top europeu, te'n foten 3 i te'n vas a casa. Ja estàs eliminat. I la Champions la deu. Perfecte. Insisteixo, alguns salvareu el partit d'avui per pur resultadisme. O sigui, alguns esteu salvant el partit d'avui per pur resultadisme, però el partit d'avui és per fotre's la mans al cap. De veritat. Insisteixo, tothom sabia el partit que es trobaria, eh? Tothom ho sabíem. I estic parlant més amb l'estómac avui que no pas amb el cap, intentant analitzar una mica el que passava. Perquè el que passava és que un cop més... És que no és una qüestió de córrer i no és una qüestió d'intensitat ni de guanyar duels, que sí, que també has de guanyar duels, òbviament, quan hi ha l'1-1 has de guanyar duels i tal. No, és tenir la sensació de què faig amb la pilota, és intentar trobar superioritat amb la pilota, trobar l'home lliure, tot això el Barça no ho està fent. Però és que no és la primera vegada que li passa i em sembla que no serà l'última. En fi, al minut... sí, és que ja està, és que me'n vaig als gols perquè tal. Minut 87, 86, no sé què ha estat, una jugada per banda dreta, bueno, primer de tot, no comença per aquí. Minut 85-86, un pèl abans, hi ha un atac del Barça, Rashford rep una pilota a banda esquerra, retalla, aixeca el cap i veu dintre de l'àrea Araujo, que és un futbolista que durant tot l'any no està jugant 90 minuts quasi mai, que està jugant mitges parts, que està jugant 20 minuts. Òbviament avui, al minut 85, estava tieso. Però creu, com amb bon cap, creu que és una bona idea, al minut 84, quan està tieso, quan no pot pràcticament ni caminar, anar-se'n a rematar una pilota al segon pal que penjarà Rashford des de banda esquerra amb els centrals del Newcastle que m'ha deixat 3 metres. Ell creu que és una bona idea, perquè insisteixo, és més tonto que dolent. El problema que té Araujo és que és més tonto que dolent. Val? I ja és dir, crec, que ja és dir. És més tonto que dolent. Perfecte. Centrada Rashford al segon pal, no hi arriba, Araujo, no hi arriba, es fa mal, bàsicament no pot continuar, es queda al terra, intenta fer una guarrada d'incorporar-se dintre del camp per perdre temps perquè la tingui dintre del camp i el partit s'aturi, l'àrbitre li diu que no, que ja estava fora, el fa fora, jo no havia vist mai un àrbitre fer fora un jugador de camp, el fa fora, atac del Newcastle, Rafinha que ha de cobrir el lloc d'Araujo, es queda, però ho fa malament. Per què? Perquè es queda mirant, perdent la marca i totalment estàtic, que té collons també. Remata Barnes sol al punt de penal i gol del Newcastle, val? I jo em pregunto diverses coses aquí. Araujo, on vas a rematar una jugada al minut 84 en uns vuitens de la Champions quan estàs sent netament inferior al rival, quan no pots dir ni fava, quan no pots ni córrer? On vas? Explica-m'ho perquè ho entengui. Perquè ho entengui i deixi de pensar que ets més tonto que dolent. Explica-m'ho perquè ho entengui, de veritat. I 2, Rafinha. Vale, no et toca ser lateral dret, perfecte. Tens un jugador que t'està passant per l'esquena, amb el partidet que has fotut avui, un futbolista que t'està passant per l'esquena, guanyant l'esquena, atacant l'àrea al punt de penal, i tu et quedes quiet, però quiet, mirant-te'l. No sé, expliqueu-m'ho perquè no ho entenc. De fet, tinc el gol aquí, perdoneu, no l'estic posant, però tinc el gol aquí. Espereu que torno a començar l'acció. No ho sé, nois. Aquí veureu l'acció. És una paret en banda amb Murphy, que arriba a línia de fons, fa la centrada amb cama dreta, mireu a Rafinha, que arrenca quan ja és tard, quan ja el futbolista del Newcastle li ha guanyat totalment l'esquena, remata i gol. No veureu a Araujo. Bueno, sí, l'esteu veient al punt de penal, ha tornat com ha pogut, a trot, perquè ell ha pensat que era bona idea. Tal. Mireu Rafinha, sisplau, mireu Rafinha com marca el futbolista del Newcastle, és que és una vergonya. Ho sento molt, és una vergonya. El partit de Rafinha pot ser deficient tècnicament, el partit de Rafinha a l'apartat individual pot deixar molt que desitjar, el partit de Rafinha pot ser el que vulgueu. El que no pot ser és que et passi un futbolista del Newcastle a l'últim minut del partit perquè t'ha tocat defensar a lateral dret, et guanyi l'esquena d'aquesta manera i tu te'l miris. No pot ser. Bueno, sí que pot ser i gol, clar. Sí que pot ser i gol i perds el partit. No perds el partit, però en aquest moment la sensació era que perdies el partit. Minut 85 de partit, amb la sensació, amb la tendència que tu has tingut a baixo revolucions i que no passin coses, doncs això no pot passar. En la vida pot passar això. En la vida. Val? I culparé, i òbviament el 90% de la culpa aquí, el 90% de la culpa literal del gol és de Rafinha. Després hi ha un tant per cent d'Araujo previ que assuma la motxilla de
de tantos en contra que porta Araujo, que són bastants. Però vaja, Déu-n'hi-do el paperot d'avui. Hi ha hagut l'acció immediatament posterior, pràcticament, minut 95, una pilota directa que li filtren a Dani Olmo, que està Rafinha, que ha filtrat una pilota, en comptes d'obrir a banda la mina, ha filtrat una pilota per dintre, entra a la frontal de l'àrea, rep Dani Olmo, que és l'únic futbolista que ha tingut un punt de qualitat i un punt de pausa per encarar el futbolista del Newcastle, retallar cap a fora, treure-li aquest penal, que és claríssim, i després Lamine, que m'ha sorprès que el tirés Lamine i no Rafinha, ha marcat l'1-1 al minut 96. Imagino que això és com es deu sentir moltes vegades al Madrid, de no mereixer un resultat i obtenir-lo. A mi no em deixa tranquil assemblar-me al Madrid. No em deixa tranquil perquè crec que no és el moment ni és el nivell per gastar aquesta flor. Jo crec que no és el moment per gastar aquesta flor, sincerament. Si nosaltres creiem que sí, doncs perfecte. No crec que sigui el moment de gastar tanta sort, perquè això normalment tot torna i la sort que has tingut avui, doncs segurament el proper dia, si no estàs com has d'estar, no la tindràs. Però jo el que porto pitjor és que a l'Atlético Madrid passarà a quarts de final perquè s'ha carregat el Tottenham, li ha fotut 5. Jo el dubte que tinc és que no tinc les certeses, i a mi això em fot moltíssim, no tinc les certeses que el Barça jugui els quarts de final de la Champions al Metropolitano, perquè jo crec que el Newcastle aquí al Camp Nou segurament el guanyaràs bé, perquè és un equip molt inferior a tu. Jo no tinc gens clar que el Metropolitano el Barça vagi i no faci el mateix partit que va fer la Copa del Rei o el mateix partit que ha fet avui. No tinc gens clar. Gens clar. Però gens. No, és que hem après la lliçó del Metropolitano. Ja, la lliçó del Metropolitano no és d'actitud i no és d'intensitat, que també és sobretot futbolística. Si futbolísticament no has après la lliçó i no millores els problemes que tens tàctics i futbolístics, el partit a Metropolitano, per molta intensitat que posis, pot tornar a ser el mateix, Perquè és un problema de futbol, perquè és un problema futbolístic i perquè és un problema tàctic, no és un problema d'intensitat i de ganes. I arrel de no tenir uns bons arguments futbolístics, uns bons arguments tàctics en aquests partits, individualment i a nivell d'intensitat vas caient, perquè no trobes solucions als problemes que vas trobant. La veritat, moltes vegades no és un problema ni físic, ni mental, ni d'intensitat. Moltes vegades és un problema futbolístic i tàctic que et porta aquí. I aquí jo crec que és el problema. I aquí és on crec que hem de començar a carregar la motxilla de Hansi Flick. La veritat, ho penso. En fi, ja està el tema partit, és que no vull comentar res més, porto 22 minuts i estic bastant cabrejat, me'n vull de dormir, sincerament, estic bastant cabrejat. Més coses, bueno, tema eleccions, Déu-n'hi-do el merengenal de Xavi Hernández. El merengenal de Xavi Hernández, la gent que l'ha aconsellat que és una bona idea sortir a fer això, jo insisteixo, i ho dic aquí a càmera i tal, no hi ha partit, val? Diumenge, les eleccions les guanyarà Joan Laporta, ja ho avanço aquí, les guanyarà bé, a més, les guanyarà bastant bé. Xavi Hernández ja sabrà, ell, per què ha fet això, ara mateix, a la situació que està, quan fot 2 anys que no és entrenador del Barça. Per què Nassos ho ha fet? Com crec que s'ha deixat enganyar? Com crec que, de cara a la seva imatge, com exllegenda del Barça i persona que jo intentaré que no, perquè jo insisteixo, el futbolista que era Xavi Hernández encara hi somio per les nits, val? Però tot el que està fent després futbolista Xavi Hernández és per fotre's les mans al cap, sincerament, és per fotre's les mans al cap, val? Perquè més enllà del pur interès electoral, escolta, surt i digues, escolta, jo votaré Víctor Font i a mi m'interessa que voti Víctor Font, però sortir a escampar merda quan és una merda que tampoc queda clar què ha passat realment, qui té raó aquí, perquè avui ha sortit Mateu Alemany a dir això, ara jo també, d'un secretari tècnic de l'Atlètic de Madrid que d'aquí 2 setmanes estàs a jugar als quarts de final de Champions, tampoc me'n fio gaire, sincerament, no em crec que em tiri un cable, no crec que em faci un favor, val? Mateu Alemany, perfecte. No sé què en treu de tot plegat, no sé si pensa, en quin moment el seu entorn i ell han pensat que era una bona idea, i no li vull donar més voltes perquè òbviament s'ha fotut en un mar d'ell sol que no té massa solució. Joan Laporta guanyarà les eleccions del diumenge. Fàcil. Les guanyarà bé. I a partir d'aquí tothom sabrà el paper que vol assumir. I ja està. Perquè tampoc em vull escalfar amb el tema. Intentarem parlar-ne divendres. Però sincerament ara avui estic amb el partit molt encès i no tinc
les idees clares ni dibuixades ni tampoc tinc massa apuntat, i crec que ja se n'ha parlat molt, que cada dia hi ha debats, que cada dia hi ha tal. Jo crec que Xavi Hernández s'equivoca, i jo crec que defensar la idea de que pel Barça era bo que el 2023 tornés Leo Messi amb Xavi a la banqueta, jo no tinc clar fins a quin punt penseu que això parla malament de la porta i no parla bé, quan òbviament aquell Barça demanava regeneració a crits, quan aquell Barça no estava preparat ni econòmicament, ni emocionalment, ni futbolísticament per encaixar el Leo Messi de postmundial en aquell equip. Jo no sé si sou conscients d'això, si sou conscients que el Barça de Xavi jugava una castanya, sou conscients de tot això. Sou conscient que el Barça de Xavi es va tirar un any i mig buscant Dembélé banda dreta, retallant i centrant. No sé si... Vau guanyar una lliga, 1-0 tots els partits suporífers, horribles, terribles. La prova és que va arribar Hansi Flick després i amb un equip pitjor que tenia Xavi Hernández va jugar infinitament millor. Juga infinitament millor, tenint en compte el partit d'avui, que ja has dit. No sé, si això és el que vol deixar Xavi Hernández a la seva imatge. I ja està, perquè és que ja està. Perquè és una llegenda, perquè és una icona de la meva joventut, perquè és una manera d'entendre el futbol, fins i tot, i perquè és un referent pel Barça, i crec que no em deixa bon cos parlar així de Xavi Hernández. No em deixa. No em deixa res bo. En fi, divendres intentaré fer un vídeo divendres comentant tot el que ha donat de si aquesta setmana electoral. Crec que hi haurà més merder demà i demà passat, ho crec de veritat. Però intentarem fer un resum una miqueta divendres, dissabte no perquè és jornada de reflexió, i diumenge anar a votar, tothom que pugui, perquè crec que és un moment important del barcelonisme, que és un cop cada 6 anys i que toca remengar-se una mica i anar al camp i un dia de barcelonisme, perquè som dels pocs clubs al món que això podem triar el nostre model de governança, i això, agradi o no més, la campanya sigui més neta, més bruta, és símbol d'orgull pels barcelonistes, i poca cosa més. Divendres intentaré fer això, un vídeo resum, una miqueta exposant com ha acabat la setmana i donant la meva opinió de tot plegat, i ja està, perquè ara estic bastant cansat i emprenyat. Vale? Abraçades, petons, ens veiem divendres, si no ens veiem diumenge, visca el Barça i visca Catalunya Lliure. Ara això!